Bona tarda, clics! Soc l'Àlex i avui us ensenyaré com fer un escalfament de tot el cos, de dalt a baix, del cap als peus, perquè quedeu superperfectes per fer qualsevol cosa. Que voleu sortir a escena? Doncs aquest escalfament us anirà perfecte. Que voleu cantar una cançó o tocar algun instrument? Va perfecte, per tant, comencem tots junts, M'heu de copiar, Vinga. Començarem movent el cap cap a un costadet. Movem el cap. I ara, canvi. Canviem de direcció. Molt suavet, Perfecte. Ara el que farem és agafar aire pel nas i treure'l per la boca. A veure? Molt bé. Aleshores, quan agafem aire pel nas, traurem el pit. I quan el deixem anar per la boca, baixarem i farem com si fóssim una boleta. A veure? I cada cop aquest moviment el anem fent més i més gran, sobretot amb els braços. Com si estiguéssim fent un badall, estirant-nos bé. Aleshores, agafem la mà que vosaltres vulgueu i intentem tocar el sostre. Intentem tocar el sostre i estirem molt bé aquest costat del cos. I baixem l'altra mà. Molt bé, i baixem. I ara ho farem amb les dues. Vinga. Toquem i baixem. Tornem a fer això i ens desmuntarem la part de dalt, que es desmunti i que caigui cap avall. La deixem ben suelta. Agafem cap a dalt, cap a dalt, cap a dalt. I desmuntem. I últim cop. Desmuntem. Molt bé. Ara estirem els braços així. Han de quedar una línia ben horitzontal, ben recta. I amb les cames quietes una mica obertes, anirem tocant de costat a costat. Primer podem començar una miqueta més suau i després anar més lluny, més lluny, més lluny. Molt bé. Última cosa de la part del cos. Mourem el braç enrere, fent cercles molt grans enrere. Perfecte. A veure com ho feu? Enrere, molt bé. I ara endavant. Molt bé. Exacte. I canviem de braç. Braç enrere, enrere, enrere. Molt bé. I ara endavant. Braç endavant. Molt bé. I ara, per acabar, escalfarem la cara. Com s'escalfa la cara? La cara s'escalfa fent moltes ganyotes. Començarem i farem moltíssimes ganyotes. Ganyotes petites, ganyotes d'enfadat, ganyotes de badallar, i farem totes les ganyotes que puguem amb la cara. Mirarem per tot arreu, arrugarem els morritos al nas, i aleshores amb la llengua la tirarem en fora. Super en fora, al màxim de fora. Després cap a baix, després cap a dalt, després cap a un costat, i després cap a un altre. Molt bé. I ara segur que tots sabeu fer això, oi? Quan estem avorrits, què fem? Doncs ara farem servir això per escalfar la nostra veu. Farem així. Aleshores, el que farem quan fem així és fer una nota i la farem de lo més greu que puguem a lo més agut. D'acord? D'aquesta manera. I tornem a lo més greu. La cosa està és que hem de fer les dues coses alhora. A veure com ho fem junts. Molt bé, a veure una altra vegada, cada cop més greu i més agut. Molt bé, i ara farem el mateix amb una R. A veure com vibren aquestes llengües. La R de carro. A veure, fem. Molt bé. Una altra vegada, última vegada. Perfecte. Doncs el nostre cos està preparadíssim per fer qualsevol cosa que vosaltres vulgueu. Sí? Ens veiem aviat, clics. Un petó.